què hagués passat si haguéssim posat sobre la taula un pla de xoc que hagués incorporat passos inequívocs cap a consolidar la plantada cap a les polítiques d'austeritat? Doncs no ho sabem, potser el qui hagués pres menys rellevància. Just la setmana passada, quan ens reuníem amb Catalunya Sí que es Pot, ens deien que en el cas de que Junts pel Sí posés sobre la taula un candidat que no fos de Convergència Democràtica, ells doncs, havien estat debatent i es posicionaven doncs, favorables a la investidura, fins i tot a plantejar elements d'estabilitat parlamentària i que, per tant, dotar de més estabilitat la legislatura que s'obriria. Això, que no ens ho han dit només a nosaltres, també li han fet arribar a Junts pel Sí, ens sembla que no és un tema menor, ens sembla que no és gens menyspreable imaginar-nos com seria, que encara hi som a temps, obrir una legislatura no només amb els 72 diputats independentistes, sinó afegint-hi els 11 diputats de Catalunya Sí que es Pot, com a mínim amb algunes qüestions vinculades doncs, a determinades polítiques que també formen part de l'estabilitat parlamentària. No és gens menor, es focalitza molt en el que està fent la CUP, però insistim, nosaltres creiem que s'ha de focalitzar també doncs, en aquella part de l'arc parlamentari que no seria reàcia al full de ruta si hi hagués un altre lideratge al capdavant. Per tant, nosaltres hem estat treballant en aquest sentit i si venen noves eleccions, en funció dels resultats que hi hagi, també treballarem en aquesta direcció. Parli en plata, senyora Gabriel. Està demanant a Junts pel Sí que posi a Oriol Junqueras al capdavant i que vostès i Catalunya Sí que es Pot, entenc, que li donarien suport a la investidura? Està dient això? Això és obvi. És a dir, nosaltres no hem amagat mai que donaríem suport a un candidat de Junts pel Sí, sigui directament vinculat a Esquerra Republicana, com és el cas d'Oriol Junqueras, o fins i tot el perfil d'algun independent, també vam posar en el seu moment el nom de Raül Romeva sobre de la taula, tindrien no només el suport unànim en la investidura, sinó que, a més, per nosaltres seria molt significatiu que aquest nou govern té una especial sensibilitat a l'hora de representar el pluralisme i que segurament senta millors bases per eixamplar aquesta base. No l'entenc, senyora Gabriel, perquè la proposta d'acord cap a la independència que va presentar Junts pel Sí l'ha elaborat també Esquerra Republicana amb Oriol Junqueras al capdavant. Per tant, allò que ha proposat Junts pel Sí ho ha firmat Oriol Junqueras i Artur Mas. Sí. Per tant, quina és la diferència? Però la proposta que hi ha sobre de la taula, la proposta d'acord que van posar sobre de la taula, no incorporava un canvi en la presidència de la Generalitat, cosa que nosaltres sí que posàvem sobre la taula des del primer moment. No és l'única cosa que posàvem, però també la hi posàvem. I en aquest sentit, doncs, fins ara, per part de Junts pel Sí, doncs, se'ns ha dit que es volia mantenir l'acord fundacional que tenien en aquests partits a l'hora de gestar a la coalició, però potser ara, vist una mica que els resultats després de diferents períodes de debat i de discussió i d'assemblees de la CUP ens porten a consolidar aquesta postura, doncs potser és el moment de fer un moviment i de posar un altre candidat i, per tant, tenim encara escassos dies, però aquest marge d'aquesta setmana, si es vol, per fer un moviment i, per tant, no anar a les eleccions com algunes editorials i alguns sectors insisteixen en segellar una mica arran del Consell Polític i Grup d'Acció Parlamentària d'ahir, eleccions. Expliqui'm una cosa, què passarà el dia de les eleccions, si és que n'hi ha, i ara no em digui que no hi pensa, perquè no m'ho crec. Què passarà el dia de les eleccions quan vostè vegi que els vots de la CUP han baixat i que els vots d'en Comú Podem han pujat i que, efectivament, el país està fent un gir cap a l'esquerra, com vostès diuen, però la part de la manta independentista s'ha reduït. Vostès plegaran? Però això serà així, ho sabem. No, jo li pregunto. Home, però és que aquest és un dels escenaris possibles. Nosaltres no treballarem per aquest escenari. Nosaltres treballarem... Qui farà campanya per la CUP després d'això, quan tenen Home, la CUP doncs dividida gent. Per la meitat? Home, però molta gent. És a dir, dividida per la meitat, jo crec que tampoc s'ha de magnificar. És a dir, hi ha moltes persones que s'han expressat en un sentit favorable a l'acord perquè entenien que s'havia de començar la legislatura per poder implementar la declaració que vam subscriure el 9 de novembre. No és gent que ha abandonat el plantejament ideològic i polític de la CUP, no és gent que renega dels nostres postulats, al contrari. És a dir, és gent que seguirà treballant per desplegar el nostre projecte polític. La CUP dividida a nivell de debat, a nivell de plantejaments, perquè a més hem fet un exercici també molt raravis en política, que és que ens hem exposat i hem obert els nostres debats i els hem quasi televisat a la ciutadania. Això no és habitual en el resta de formacions polítiques, per tant també es magnifica aquesta divisió. I el que voldria dir és un debat existent, ha estat doncs, una polarització retransmesa als mitjans, però a la pràctica
hi ha un projecte polític que segueix viu, que si anem a eleccions farà campanya, que defensarà el que hem estat defensant fins ara i que, per tant, treballarà no només per treure bons resultats a nivell de CUP, sinó tant de bo per superar el percentatge que vam aconseguir el 27 de setembre. Aquest seria l'objectiu.